Epilèpsia. És un trastorn del sistema nerviós central i afecta aproximadament l'1% de la població mundial. Truca al 112 si dura més de 5 minuts. Si et trobes algú tenint un atac i no saps quant de temps porta en aquest estat. Si la persona apareix confosa 20 minuts després d'haver-se recuperat. Si la persona està lesionada. Si la persona està embarassada. Si és el primer atac de la persona. Quan s'ha produït una convulsió dins l'aigua. Quan es repeteixen les convulsions i no sembla recuperar-se. Què pots fer? Primer, mantingues la calma. La majoria d'atacs epilèptics duren menys de 5 minuts. Segon, aparta objectes per evitar que la persona pugui prendre mal. Tercer, no retinguis la persona durant les seves convulsions. Important, no deixis sola a la persona. És molt probable que no recordi què ha passat i que se senti desorientada durant uns minuts. Poden tenir epilèpsies les persones que han patit cops forts al crani, ictus, tumors cerebrals, meningitis o encefalitis, malformacions genètiques i altres. Una tercera part de persones amb epilèpsia pateix atacs incontrolables perquè no troben una medicació adequada. Què pot causar un atac epilèptic? En una persona diagnosticada amb epilèpsia. Deixar de prendre la medicació. Abús de substàncies, com ara l'alcohol. Cansament o falta de son. Llums ràpides i intermitents. Estrès i altres. Fins al 60% dels afectats amb epilèpsia desconeixen quina n'és la causa.